en Toni Strubel, sóc diputat de la Solidaritat Catalana per la Independència. Ens trobem ara en el dolmen de la Cova d'en Daina, a Romanyà, i jo sóc diputat per la circumscripció de Girona i visc a Sant Feliu de Guíxols, a poca distància d'aquí. De presentació oficial, més o menys així com jo, estàs assabentat de la meva... Aquests paisatges són el nostre referent. Nosaltres hem tornat de l'exili al llarg dels anys i d'on érem? Doncs no teníem arrels. Nosaltres hem arrelat al Baix Empordà perquè aquí està enterrat el meu avi, en Josep Trueta. El meu pare està, les seves cendres, en un puig, el Puig Ponça, que és molt a prop d'aquí. Per tant, tenim una relació afectiva molt important. Aquests són els tres objectes que he escollit. La cartera, la maleta del meu avi, Josep Trueta, que no m'ha entrat a la capsa, però que significa els meus orígens. El meu germà i a mi se'ns envia internats a Oxford, que era la ciutat on el meu avi, malgrat ser català, tenia la càtedra d'ortopèdia. Jo sempre veia el meu avi anant a l'hospital amb aquesta cartera. Per mi és un orgull portar, doncs, la cartera de Josep Trueta. En representació de les meves aficions, doncs, un tros de suro. Estem a la ruta de les sureres mil·lenàries i aquí estem davant d'un dels suros més grans de l'Empordà. Sempre he tingut molta afició a la natura i sempre m'ha fascinat el suro. El suro és el meu arbre favorit. Caminar per una sureda és un luxe. Amb la meva companya, la Montserrat, doncs hem fet molts GRs. GRs vol gran recorreguts. Hem anat caminant d'aquí fins al País Basc, hem fet el camí de Santiago, i ara estem fent una ruta pel País Valencià, a l'interior del País Valencià. En representació d'allò que estimo, és un petit símbol, el més petit de tots, que a la nostra família sempre hem tingut present a la taula o sempre hem tingut present al despatx, que simbolitza, doncs, la Catalunya que tots volem, no? M'ha fet molta il·lusió que dins d'aquest retrat s'hagi pogut incloure la presentació del llibre What Catalans Want, que és un llibre en anglès que explica la realitat de Catalunya a través de l'entrevista a 35 persones molt diferents, i que és un llibre, doncs, que hem presentat amb el president Pujol a l'Institut d'Estudis Catalans, format part, junt amb persones com en Pep Cruanyes, de la Comissió de la Dignitat, que hem lluitat pel tema dels papers de Salamanca. Arriba un punt en què veus que des del moviment cívic poden fer moltes coses, però si no canvies la llei no te'n surts. Si no fas el pas a la política, això no quedarà concretat. Nosaltres som crítics amb el Parlament, però tenim un respecte absolut envers el Parlament. És a dir, diem, de vegades se sent a dir als diputats de Solidaritat, que tenim un Parlament de fireta. Clar, és veritat, el nostre Parlament no pot decidir sobre aquells temes claus per a la ciutadania. No podem decidir la fiscalitat, no podem decidir una política industrial, no podem decidir sobre el futur d'Escó, no podem decidir sobre tantes coses que són vitals, no podem tenir una política energètica pròpia en tots els sentits, i penso que seria irresponsable fer el que fan els altres partits, que és una cortina de fum, veig jo, per actuar com si tot fos normal, no? Ben volgut, ho deixo aquí, que sé que ets un home ocupat. Suposo que és... El record d'haver lluitat o d'haver intentat lluitar de manera profitosa pel poble de Girona i pel poble dels Països Catalans en general. Jo li regalaria a l'Hortènsia Grau, d'Iniciativa, i a dins li posaria, doncs, un girassol, que és el símbol del futur energètic que tots volem. Farem adéu i marxarem i ell em dirà que t'ha dit vell i pas a pas ja estaràs tan lluny.